La Roca del Vallès, província de Barcelona, comarca Vallès Oriental, població 10.676 habitants. Destacat, destinació obligada dels turistes de compres que arriben a Barcelona. La Roca del Vallès manté amb orgull la seva connexió amb el passat, amb una interessant oferta que ha crescut a partir dels jaciments arqueològics fins a desenvolupar una ruta prehistòrica amb les pintures de la pedra de les orenetes com a protagonistes. Analitzar la importància d'aquest indret en l'època romana o recórrer l'època medieval a través d'edificis de defensa. Com el Castell de la Roca o la Torre de Sant Miquel. Imprescindible, veure els castells de la Roca i de Bell-lloc. Recórrer la ruta prehistòrica de Cèllex a peu o en bicicleta de muntanya. Visitar les esglésies parroquials de Santa Agnès de Malanyanes i de Sant Sadurní. Gaudir del Parc de la Serralada Litoral. Festa Major, segona setmana de setembre.